Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. La finalitat de l'art és donar cos a l'essència secreta de les coses, no copiar la seva aparença. Molt bona vesprada. Acabem d'escoltar una de les frases que està encapçalant aquesta exposició que podem visitar fins al pròxim dia 17 de gener, així, en la sala municipal Coyalas de Gandia. Nosaltres hem acudit puntuals amb una nova cita cultural, una exposició de l'artista Cesc Biosca titulada La trama continua. Ja hem vist una primera imatge, el tapís és el protagonista, podríem dir el tapís en totes les seues vessants artístiques. El propi autor ens espera per a fer-nos una visita guiada molt especial per a aquesta exposició, però primer fem una parada amb el regidor de Cultura de Gandia, Nahuel González. Bona vesprada, Nahuel. Hola, bona vesprada, què tal? Satisfacció absoluta en veure que l'oferta cultural continua, cultura segura, tornem a la Sala Coyalas, no es podem perdre aquesta exposició tan diferent, tan única i que parla d'un gran artista com és Cesc Biosca, no? Efectivament, jo vaig dir que cada vegada que inaugurem una exposició, un teatre o una activitat cultural és un acte quasi revolucionari, no?, en aquests temps, i podem dir que no ens hem aturat, no?, des de la pandèmia, des del confinament, fent activitats, i en aquest cas una exposició molt important d'un artista, d'un autor valencià, que jo crec que també cal reivindicar en aquests moments, un artista d'Ontinyent, que ens visita oferint-nos el millor, no?, de la seva obra, que en aquest cas és l'art tèxtil, un art antic, no?, des del segle XI, que ve actualitzat i demostrant-se que actualment està més viu que mai i la seva obra pot reivindicar-se en l'actualitat totalment. Ah, i a més, com vostè va dir en la roda de premsa de presentació d'aquesta exposició, que tornem a recordar fins al 10 de gener, de dilluns a divendres, matí vesprada i dissabtes de vesprada, així en la sala municipal Coyalas de Gandia. Estem parlant d'uns elements tradicionals, com és el tèxtil, com és el tapís, per a crear art en totes les seues vessants. Sí, jo crec que en aquests moments, no?, en què la producció d'obres o de material en general està fent-se de forma molt tecnològica, no?, i molt líquida en el sentit filosòfic, jo crec que reivindicar un art tradicional, me comentava l'artista que, per exemple, el tapís, cada tapís és únic, no poden fer-se dos iguals, no? Aquest art agafa molt més valor i en aquest cas, tenint en compte la nostra història, que aquests elements tradicionals han convisgut, no?, la nostra cultura des de fa molts anys, jo crec que li dona un plus d'elegància, un plus de nivell artístic superior. Cesc, que és un dels referents en aquest art, ha sigut reconegut internacionalment i en aquest cas que es visita a Gandia, a la Sala Coyalas, una de les sales més importants del territori valencià, jo crec que ens ompli d'orgull i estic segur que la ciutadania, com en les anteriors exposicions, respondrà molt bé, perquè saben que a Gandia la cultura és segura i que poden tindre espais on gaudir de la cultura de forma tranquil·la. Perfecte. Nahuel González, com a regidor de Cultura, moltes gràcies per atendre'ns en aquest arranc d'aquest magazín que anem a dedicar a aquesta exposició i anem a parlar amb el propi autor. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per apostar per la cultura també. Apostem per la cultura i per això ens agrada vindre. Ens espera perquè, per exemple, així podem veure, estem parlant d'un art multidisciplinar, des del tapís, des de l'art tèxtil, per exemple, aquesta instal·lació que tenim així en la Sala Coyalas és una de les moltes obres que omplin aquesta sala fins al pròxim dia 17 de gener. Però anem a recórrer, perquè n'hi ha també molt de color. Anem a parlar d'aquest element com és el tapís, el tèxtil, la seva funció al llarg de la història, perquè així ja podríem dir història, hi ha art, hi ha creació, art multidisciplinar. Així és que es apeteix conèixer al detall aquesta exposició. Doncs bé, Cesc Biosca, autor d'aquesta magnífica exposició, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, anem a recórrer aquesta exposició. Abans de res, fins al 10 de gener podem visitar aquesta exposició. Quin és el missatge o el contingut? Què ens proposa, en tres generals, aquesta exposició seua titulada La trama continua? Perquè vostè parla d'una metàfora
que es una metáfora social del dia rere dia. Sí, pues mira, la trama continua és la metàfora de que això no s'acaba, això anirà a més, i és una frase que gastem en un grup internacional que es diu UBTA. Uh-huh. Aleshores, com podeu veure, n'hi ha el material empleat la majoria de les vegades és textil, però sí, el resultat és una obra artística en totes les disciplines. Uh-huh. Així, veiem així, per exemple, aquesta és la primera obra que s'obri el recorregut, sí, no, de l'exposició. Estos tapisos són dels més clàssics que hi ha. Esta sèrie es diu A punts de viatge i són diversos llocs del món que jo he estat, uh-huh, i que he plasmat teixint-los. Evidentment, a més d'haver viatjat molt, en coneix molt bé, molt, molt el País Valencià, i una d'elles és la vela llatina de l'Albufera de València. Mm. Aleshores, Feliu, el que passa és que aquesta manera de teixir, com són tapisos del llis, quan acabes talles i no pots fer-ne un altre igual, és impossible. Entonces fas una altra cosa dependentment de la sèrie que estigues fent o no. Estàs parlant d'obres úniques? Obres úniques, totalment. Mm. Això és un tema pictòric. Sí, seguim per l'exposició. Un altre tema pictòric. Una de les coses més difícils quan fas tapisos del llis és dibuixar, perquè has de dibuixar el teu disseny en l'ordit. I és un poquet complex, però bueno, es aconsegueix. I així, per exemple, tenim un tapis figuratiu també, però ja té dues tècniques. Té la tècnica del tafetà i té la tècnica del nyuc turc, que en la Real Fàbrica de Tapis, de les Reals Fàbriques de Tapisos Madrid o París, utilitzen una o l'altra, les dues juntes no, però nosaltres, dit de l'art i estil contemporani, podem donar volums, efectes i tot el que faci falta. Són moltes les tècniques que hi ha en el món del tapís? A veure, tècnica és una, que antigament es deia gobelins, perquè n'hi havia una família que tenia aquest cognom i es deien gobelins, però en l'art textil contemporani, com és una fusió de totes les disciplines de pres durant la teua vida, sí, dibuix, pintura, disseny, composició, aleshores tu pots clavar el que vulguis. Això és una escultura. Sí, el que he vist aquesta instal·lació. És una escultura que jo he utilitzat material tèxtic, però és una escultura, és un charco. Sí. O sigui que pots tot el que es deixa entrefilar ho pots utilitzar. Mm. Això suposa que s'aconsegueix amb l'experiència i amb l'avançar, no?, en la trajectòria. Sí, clar, tu en principi comences dibuixant, després pintant, després com treballes en cabines de disseny, ostres, doncs m'agradaria saber teixir, després creant, després plasmant i al final fas els teus propis vídeos. Mm. O sigui, si la teva voluntat és no parar, deprens tota la vida. El camí és llarg. Sí. Ja si veiem d'esta sèrie, mira, deia vostè... Així, per exemple, sí, això és un tapis figuratiu, però pareix una aquarel·la. Què vol dir? Que el canvi de color i de trama és constant. I clar, jo no podria fer això altra vegada, és impossible. Encara que antigament gastaven cartons, jo si no gasto cartons, jo tinc un disseny, dibuixo l'ordit i començo a teixir. I conforme vaig teixint, també vaig creant, i quan s'acaba la peça s'acaba talles i tens que fer un altre. Ah, vostè és d'Ontinyent. Sí. Ontinyent, tèxtil, van agafar de la mà. Sí, clar. Jo treballava primer en les gràfiques, després de dibuixant, i vaig dir, jo tinc que saber teixir. Uh-huh. I des de fa 37 anys estic investigant dins del món, uh-huh, de l'art tèxtil, i en el País Valencià era ric en teles precioses, damascos, velluts, el Col·legi Major de la Seda, esperaires, velluters, però no n'hi havia ningú taller de tapisos del llis. Sí que n'hi havia en Cuenca, en Pamplona, en Madrid, en Ellín, en Navarra, bueno, ja ho ha dit, però en el País Valencià no n'hi havia ningú. Sí que va ser director d'un taller de tapisos de Cuenca un valencià que venia del Col·legi Major de la Seda. Aleshores, jo, pues, viatjant per tot el món, en 37 anys he arribat a estar fins ací, sí, de moment. Ah. L'art del tapís ve d'anys molt llunyans. Esos inicis que era per a decorar aquests grans palaus o grans cases, no? I després ja ha anat evolucionant, l'ús. Sí, el tapís del llis, de fet, en Girona, en la catedral, està el més antic que es conserva, del segle XI, i des d'ahir fins ara els tapisos donen molta calidesa a les cases. A més de decorar, donen calidesa, sí, i harmonia. Aleshores, la producció era enorme en el segle XIV, XV, XVI. En el XVI, la segons fonts d'ingressos en Bèlgica era la indústria manufacturera de tapisos del llis, o sigui, és brutal. Però en el segle, a mitjans del segle XX, Jean Luchart, un francès, Josep Royo, Grau Garriga, una xica americana, Magdalena, no, Sheila, i una xica russa, Magdalena no sé què,
elles van començar a donar-li volum al tapís i a utilitzar moltes, emplear moltes tècniques més. Però com sabien dibuixar, pintar, crear, doncs ja es va una corrent artística d'art estil contemporani que ara ja està escampat, afortunadament, per tot el món. És veritat que no té la divulgació que tenen altres disciplines, però bueno, tenim que lluitar un poc més. Així és. També és veritat que costa més, però bueno. I lluitem de moment des d'ací la sala Collades. Estem veient ara imatges d'una altra obra d'art, ja fora de la col·lecció, podríem dir que acaben de... Correcte. Això és una instal·lació en la que jo utilitzo material tèxtil. El títol és Sinfonia de Colors, i són molts colors que caiguen com si fos aigua, i aquest tipus d'instal·lació en la Bienal de Venècia del 2017 n'hi havia 7 o 8 instal·lacions de gran format en el que utilitzàvem material tèxtil. O sigui, dona molt de joc. A més que és molt agradable treballar en ell, dona molt de joc. El que passa és que una instal·lació de gran format, clar, si no ve un poc a patrinar per alguna institució, val, costa de fer i... Sí. I tots no podem fer-les, però les tenim en ment. Però hi ha una... Com comença vostè en tot aquest món? Deia que el sector del tèxtil, vostè ja tenia relació directa, però com valoraria vostè la seva evolució dins de del tapís, del tèxtil, com a creació artística? Recorda aquests inicis? Sabia on volia arribar? Sabia que volia conèixer aquesta aportació internacional? Això ho tenia clar? Sí, a veure, una vegada ja saps dibuixar i primer tens que tenir clar que no vols parar i vols anar a més en tot el que siga, no? Dependre contínuament. Aleshores, pues, una vegada ja sabia dibuixar i pintar i havia treballat en disseny gràfic i vivia en un tinyent i treballava en el tàxtil, dic, jo tinc que ensenyar-me a teixir. Vale. Investigant d'ací d'allà, de més pa que allà, al final vaig conèixer a Grau Garriga, que és un dels principals precursors de l'art estil contemporani. Vaig estar en el seu estudi, vaig estar en les meves carpetes, inclús vaig arribar a Carmen Albors, que també acabava de ser ministra, allí n'hi ha una peça que li agradava molt a ella, i entonces jo ja vaig dir, això n'hi ha que agarrar-ho com siga. I viatjant molt i anant a molts museus i a moltíssimes coses, poquet a poquet vas deprenent. Seguim per aquesta magnífica exposició, seguim veient aquest món de colors, no? en aquesta instal·lació Sinfonia fantàstica, de Sinfonia de Colors. Seguim nosaltres perquè així ja veiem obres d'un format més reduït. Què es podria comentar d'aquest espai? Això forma part de l'última sèrie i és on, per exemple, en una revista d'art científic artístic de la Universitat de Granada volen destacar que per fer una cosa d'aquestes ja el que menys implica és la matèria textil, perquè el resultat és ètic i estètic per qualsevol costat. Què utilitza? Dibuixa i el material que antes tirava, que ens sobrava, que tallava, ja no el talla, ara el recicle. I tota aquesta sèrie, tant ixa com ixa com l'obra gràfica o l'art conceptual... Sí, és la que estem veient ara mateixa. Claro, es tracta de ficar algo que quede bé. És el que deia la frase d'Aristòtels, no? Sí. Entonces, pues, això és... Són tècniques de percepció visual i tècniques mixtes. És el material que antigament tirava perquè ens sobrava, que eren trossets que penjaven, ara ja no es tira. I deia vostè, deies abans, Cesc, que no tenia el reconeixement que es mereix. Tal vegada és per les modes, per els moviments artístics. Per què no té el lloc que es mereix? Una de les coses que creiem nosaltres que fem això és que això costa un poc més que l'altre. Aleshores, quan un evoluciona en l'altre i veu que allò va, doncs insistir. Ja dic que Picasso en va fer un i va dir prou. Sí. Jo què sé, que... Però de tota manera, nosaltres, per això es basem en aquesta frase, la trama continua, o sigui, no pensem parar. Així continuem veient aquesta... Això és el que em referia jo, que és material tèxtil xicotiu que ens sobra, que tirava, ara ben col·locat i utilitzant altres disciplines, que el resultat és molt bonic. Sempre, per a mi, predomina l'estètica, l'estètica i l'ètica. Abans de que la tècnica, si no m'agrada i no queda bé, no ho presento. I això ha sigut des de sempre, aquest concepte? Aquest concepte el tinc des de sempre. Això, per exemple, és una escultura, és un llibre arquitectònic, este li agradava molt a Carmen Albors, i res, simbolitza pues, com un llibre, les fulles separades, en el que jo he teixit i el text és coure.
Bueno, fantàstic. Seguim en aquesta fantàstica exposició. Anem a recordar fins al pròxim dia 17 de gener. Es pot veure la mostra. I així ja veiem algunes també peces que formen part d'aquesta exposició. Això són escultures pures i dures, però en el que jo sempre, per la meva manera de treballar, utilitzo material textil i ferro i coure i fibra òptica, el que faci falta. O això, per exemple, és el que vos dia, són tapissos en el que predomina molt el contrast. Veiem, així, un teixit tafetà llis i altre molt voluminós, produint efectes. Visualment dona molt de joc. Sí, dona molt de joc. A més, com estos estan, es poden penjar bé en la paret o bé en el sostre, tu pots gaudir de tot, del colorit i altres coses que tens darrere. I des de quan m'ha comentat aquesta barreja de, en aquest cas que tenim a ser exemple, el barrejar aquests dos aspectes visuals? Pues, perquè si tu ja saps dibuixar i saps teixir, pues, vols un poquet més. Jugar, no? Claro, dius, ostres, vaig atrevir-me a fer això. Sí. I aleshores... Bueno, estem ja a la recta final, així es queden tres obres. Està també crida l'atenció. La meva influència en Grau Garriga pues, també m'ha dut a dur coses un poc més vanguardistes i que encara isquen més de la paret si cal, no? Això, així, per exemple, quan treballo en fils grossos m'ho tinte jo i tot, perquè això de color no hi ha. O sigui, el material que més utilitzo, des de luego, és el cotó cru. És el material que més utilitzo. Quin és el teu lloc de treball? Jo tinc dos estudis en casa i ahí és on em faig totes les obres. En Ontinyent? Sí, en Ontinyent. I quan treballo en metal o altres coses, pues, desplaça el taller, però acabar-ho sempre s'acaba en casa. Bueno, també quan és una peça per una rotonda, que també n'he fet algunes, això es fa tot en tallers. No? Però en metal està dient? Sí, en metal també n'he fet. Però on disfruta més? No, en el tapís? O sigui, a mi m'afloren les idees caminant per la serra. O sigui, idees me neixen, bueno, moltíssimes. Que es poden aplicar a més d'un material. Aleshores, tenen que anar poden anar a una sèrie o a un apartat en concret, si són soltes les guarde, però quan ja tenen un apartat en concret, entonces ja comença a realitzar-les. I no tinc tope. Això és fantàstic. No marcar-se de tope. Es queden aquestes dues obres. Sí. També, segons Joan Àngel Blasco, crític d'art del País Valencià, professor, escritor, de tot, ell, la vegada que li vaig presentar aquests bocetos en blanc i negre, ell dia que no havia vist mai teixir tapissos en colors blancs i negres, no? I amb tots els seus matisos. I tinc una sèrie que són, afortunadament n'he venut alguns, treballats en blanc i negre. Els tapissos redons... En la qual obriem el programa. Sí, els tapissos de format redó són molt difícils de fer perquè quan tu estàs teixint, l'ordit està en vertical i la trama en horitzontal. Aleshores té tensions i tendeix a estretir-se. Entonces és una dificultat, però que... Això pot encontrar un mestre com tu. Amb la tècnica i paciència s'aconsegueix. Sí. Així veiem, quan parlàvem amb Nahuel González, regidor de Cultura, veiem aquesta obra que crida l'atenció. Sí. Aquesta obra es titula El teixit humà. És una altra de les metàfores que gastem utilitzant paraules del tèxtil, sí. I és una percepció de tots els problemes i alegries i coses que ens afloren de dins. Evidentment, representades en material tèxtil. Encara que sigui estat un poquet de roba de vestir, ferro i alumini. Perfecte. Pues, posem ja, hem acabat el recorregut, així és que espero que la gent li hagi obert les ganes de vindre a aquesta exposició que podem visitar fins al pròxim dia 17 de gener a la sala municipal Collales de Gandia. Cesc Biosca, moltíssimes gràcies. Ha estat un plaer disfrutar d'esta vessant multidisciplinar des del punt de vista artístic del teixit, del tèxtil, del tapís. Només n'hi haurà també un vídeo, que ara no està, n'hi haurà un vídeo on es podrà veure un performance en una de les peces així exposades. Exposició més que completa. Moltes gràcies. A vosaltres.
Posem nosaltres el punt final convidant-los que visiten aquesta exposició fins al pròxim dia 17 de gener, ja saben, de dilluns a divendres, matí vesprada i dissabte per la vesprada. La trama continua. Obres d'art amb el tèxtil, el tapís com a protagonista, però des de diferents disciplines encaminades a potenciar aquesta disciplina de l'art tèxtil contemporani. Cesc Biosca, gràcies per la seva atenció i així tenen aquesta nova aposta cultural de Gandia. Hola, què tal esteu? Primer que res, moltíssimes gràcies a les Biblioteques de Gandia per convidar-me a participar en este calendari tan especial en el qual cada dia vos recomanem un llibre i en el meu cas jo he triat este, Matèria de Bretanya, un llibre de Carmelina Sánchez Cutillas, una escriptora d'Altea a qui l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ha dedicat més d'un any i ha reeditat este llibre. Esta és una edició novenal que podreu trobar, com no, en la Biblioteca de Gandia, al igual que també he descobert la seva poesia, Un món rebel, el llibre de Amic i Amada, els jeroglífics i la pedra roseta. Ahí teniu en la Biblioteca de Benipescar precisament està la seva poesia completa de Carmelina Sánchez Cutillas, una escriptora que en este Matèria de Bretanya el que fa és tornar a la seva infantesa. És una escriptora que va néixer en la dècada dels anys 20 del segle passat, està més o menys considerada de la generació dels 50 i este llibre torna a la seva infantesa per a contar-nos amb un valencià deliciós, amb una prosa poètica i amb una forma de veure la vida i les coses molt particular com a feminista que era, també des d'aquesta visió de dona i dona rebel que es preguntava tot el que passava al seu voltant i per què, una visió a més de moltíssima actualitat. I és el que més m'ha atrapat també de Carmelina Sánchez Cutillas, també com no, la seva consciència de territori, del Puig Campana, de la Serra Gelada, de la Serra de Bèrnia, d'Altea, com no, també. I bueno, esta Matèria de Bretanya és la meva recomanació. Vaig a llegir-vos l'última estrofa, que és just la que dona nom al llibre. En sentir el seny de l'Ave Maria, el meu avi va dir que si no entràvem a casa, la Serena faria malbé els llibres. I aleshores el foraster, allargant-me l'embolic de tela, em deia: «Xiqueta, ajuda'ns!». Però només de donar-me el paquet, comença a riure. I com que mon avi volia saber el motiu, ell va dir que no la veu. Tan xicoteta i acaba de deixar entre les seues mans tota la Matèria de Bretanya. La meua recomanació, que passeu bones festes. Hola a totes les usuàries i els usuaris de la Biblioteca de Gandia. Soc Elisa Ferrer, les vostres bibliotecàries m'han demanat que vos recomano un llibre i jo estic feliç perquè m'encanta parlar dels llibres que m'han agradat. El llibre que vos vull recomanar es diu Las Malas i és de l'escriptora argentina Camila Sosa Villada. No vos el puc ensenyar perquè, com sempre passa quan m'agrada un llibre, ve una amiga a casa i li el dona per a que llegeixi ràpidament. I és que no espera menys perquè aquesta novel·la és meravellosa, parla de la vida de Camila, de l'autora, de quan va néixer i durant uns anys, tot i que tot el món veia que era un xiquet, ella sabia que era una dona. I com és el procés de descobrir això i de viatjar des del seu poble menut a Argentina, de viatjar a Còrdoba i trobar-se amb una gent molt especial que es convertirà en la seva família, que són unes altres dones trans amb les que compartirà les nits al Parque Sarmiento. El llibre està escrit amb una bellesa brutal, té una prosa plena d'imatges bellíssimes. L'autora, Camila Sosa, és poeta també i es nota moltíssim en la manera que té d'utilitzar el llenguatge. És un llibre que quan estàs llegint-lo se t'agarra el pit i és molt difícil parar de llegir. Espero que el disfruteu, igual que jo el vaig disfrutar, i que res,
que en recomaneu altres coses que vos agraden a vosaltres. Una abraçada. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.